El fet de tenir un pla d'acollida ajuda perquè com a mínim ho tens contemplat. Estàs com més preparat i contemples la idea i assumeixes els riscos que comporta que persones arribin i marxin i d'alguna manera et sents com més predisposat a facilitar les arribades i els comiats també quan toca. Ho vivim amb més normalitat. Nosaltres com a pla d'acollida tenim una mica tres aspectes a tractar. Tractem des del professorat que arriba nou al centre, ja sigui a principi de curs, abans d'iniciar les classes, o bé a curs començat, substitucions, etc. Després tractem el tema d'acollida per famílies nouvingudes que comencen, tant els que venen de sisè de primària a primer d'ESO, que fan el canvi d'etapa, com una família que arriba nova al poble i llavors té un fill que ha de venir a l'institut. I per altra banda acollim també l'alumne. En el cas de l'acollida de l'alumnat és de seguida intentar detectar el seu nivell de coneixements previs, més o menys on es mou, i en funció una mica de saber què sap i una mica d'on ve, pensar quin és el grup on més bé pot estar acollit. Llavors de seguida activem entrevistes personals amb la família i després amb el tutor i els posem de seguida en contacte per facilitar l'arribada a l'aula fent activitats a la classe, d'acollida, de presentació, d'explicar una mica el context que porta aquest intercanvi. Posteriorment es queda un dia perquè l'alumne pugui començar a incorporar-se a l'aula i aquí ve seguit ja l'acollida de l'alumne. Procurem sempre que l'alumne comenci una hora que sigui l'hora de tutoria del seu grup. Ja tenim grup assignat, tutor assignat i per tant mirem l'hora de tutoria del seu grup i li diem que aquell dia començarà. Per tant, el primer moment, el primer contacte que en té tant l'alumne amb la resta de professors i amb els seus companys és a l'hora de tutoria. Llavors arriba l'alumne. Nosaltres aquest pla d'acollida no el diferenciem d'una persona que ve d'un altre país que d'una persona que ve de Font de la Pólvora o de la mina de Barcelona, que en tenim forces, o que ve d'un altre país o d'un altre poble. No el diferenciem, perquè considerem que la inclusió no fa diferències. Els nens s'han de sentir acollits en l'escola. A més, també hem de procurar no oblidar d'on venen, és a dir, treballar també la seva cultura i intentar que els nens també s'adaptin aquí, a lo que és l'idioma, a lo que és la cultura d'aquí també. Acollir-lo d'alguna manera amb el contacte visual, i acollir-lo també físicament, i llavors canvia molt si és un nen que té una llengua que nosaltres la podem parlar, si és un nen de parla castellana que ve de fora, doncs és molt més fàcil que no pas si és un nen que parla xinès o parla una altra llengua que nosaltres no hi podem arribar a l'hora de comunicar-nos. Si veiem que el problema de la llengua ja és més important perquè la diferència de llengües és més gran i no parlem d'una llengua llatina sinó d'alguna altra més llunyana, doncs el que fem a vegades sí és treure'l un parell d'horetes, potser de la classe, per fer una mica de suport o incorporar un professor a l'aula que faci el suport mentre l'alumne està a la mateixa aula, però hi ha un segon professor a la classe en què l'ajuda en aquest sentit, sobretot de llengua. Nosaltres, com que tenim famílies amb moltes dificultats econòmiques, perquè som una escola de màxima complexitat, fem un rober solidari i amb els diners que traiem d'aquest rober solidari podem pagar aquella excursió, per exemple, aquest circ, que potser hi ha famílies que no poden pagar-lo i llavors nosaltres paguem aquest circ o paguem aquella excursió que no poden. Aquí abajo había una tienda como esa de ropa y vendíamos por €1. Las vendía por €1. Era una cosa que las personas que ya no querían esa ropa, que le venían pequeñas, la llevaban ahí, la dejaban ahí. Y la gente que le gustaba la ropa, pues la comprava per €1 tota la ropa. Hem de pensar molt bé cada actuació perquè és un regal cada vegada que venen. És un regal i això és molt important, la valoració. Nosaltres tenim la sort o la logística de que tots els professors són tutors, llavors en diem els tutors personals, i cada professor és tutor de 8-10 alumnes com a màxim.
Llavors, clar, això ens permet un seguiment molt més individual i molta més relació amb els alumnes mateixos i amb les famílies. Processos com són el de comprar les llibretes de l'inici de curs, tenir sempre la mateixa llibreta per la mateixa matèria, qüestions d'hàbits d'estudi, doncs a vegades no es tenen, s'ha de fer un acompanyament, a vegades es necessita una hora més de tutoria per revisar agendes i revisar que s'apuntin correctament les coses, perquè a vegades no les fan perquè no les han apuntat, no perquè no les vulguin fer. Llavors es necessita aquest tipus de recursos és molt hàbil i és molt espontani. A vegades es fa durant 2 o 3 mesos i a vegades es dilata més, a vegades menys. Ho anem valorant en funció una mica de les necessitats. Així aprenen més ràpid i es podrien integrar millor. Però per l'altra part, jo crec que és important per relacionar-se amb la gent d'aquí, per conèixer-nos millor. Em sento còmoda perquè ja conec la gent i tot això, i que, bueno, no sé, ara em sento com si havia nascut aquí. De cares al professorat, sí, tenim una gincama per fer-ho una mica divertit, perquè en el nostre centre hi ha molts espais, molts mòduls, moltes claus, moltes persones a qui s'han de conèixer, i d'aquesta manera, fent una gincama, pensem que és bo, perquè la persona que arriba se sent molt partícip. No és una persona passiva, sinó que es pot moure, pot anar als llocs i pot preguntar, i d'aquesta manera de seguida coneix a tothom i sobretot rep els objectes que necessita. Claus d'internet, portàtils, coses pràctiques que sabem que necessitarà i que se li han de donar sense haver de paralitzar el món perquè aquesta persona ha arribat. Llavors intentem integrar-ho. Me'n recordo que eren unes fitxes amb uns punts molt marcats. Hi havia molts apunts que eren ordres de vés a preguntar-li a tal persona. I clar, això t'obligava a anar coneixent a tothom. Era bastant autònom, però es podia fer fàcilment i amb aquests punts tu al final de la gincama ja havies fet com totes les tasques que fa un professor normal que porta ja temps aquí. Amb la família més o menys fem el mateix. Una entrevista, intentar conèixer quines són les seves necessitats i què esperen de nosaltres i intentar donar resposta. Llavors és molt individualitzat, sobretot perquè depèn molt de cada cas. Nunca pensé que me iban a dar tanto apoyo, porque en mi país los niños se llevan a la escuela y ya está, es muy raro que se haga una reunión de padres, y aquí pues siempre están pendientes de que haya reunión, de que los padres estén de acuerdo, siempre nos toman en cuenta. Cuando nos llaman, nos toman en cuenta nuestras opiniones, què pensamos. El pla d'acollida solem revisar-lo anualment, on fem la valoració de l'últim any de com ha anat, dels casos que ens hem trobat, de les propostes de millora que ens han arribat, fem una mica de valoració, d'avaluació i, doncs, com que són documents vius i volem, si cal, incorporar coses noves per al curs següent, doncs amb això, amb aquestes propostes, amb aquesta avaluació, amb els recursos que tinguem, doncs procurem l'any següent, si cal incorporar alguns canvis, fer-los. Per mi la primera acollida és una cosa molt estipulada, però per mi és com segueixes acollint durant tots aquests anys fins que marxen amb aquests nens. Això és l'important. I això sí que és creure en inclusió.